Joan Dausà, perquè aquest any recolliràs els premis Enderroc 2019, el guardó a millor artista. Sí, moltes gràcies. Clar, aquest 2008 ha estat un any frenètic en què hem tingut Joan Dausà al 100%. Com t'ha sentat tota aquesta activitat musical? Doncs estic i estem supercontents perquè al final ens havíem plantejat el projecte com per consolidar el que havíem construït amb 5 anys del Jo Mai Mai, però també ampliar el gruix de la família que ens seguim i que ens segueix en el projecte, i està anant molt bé, la veritat, perquè ha crescut el públic, ha crescut la gent que ens diu doncs, que li agrada el disc, que és un disc que ha connectat pels inputs que rebem. Per tant, aquests eren els objectius, estem molt contents. Després de 3 anys de silenci discogràfic, tornes i ho fas amb concerts una mica a gran escala. Un Palau, un Tibi d'Abo molt especial. Aquesta tria tan acurada dels directes forma part del teu projecte nou, d'aquesta nova etapa musical? Sí, és una cosa que sempre m'ha agradat fer, però que sí que és veritat que ara encara ho hem volgut fer més, perquè cada vegada tenim més clar el valor que té el lloc on presentes. El món del teatre té claríssim la importància de l'escenografia. Nosaltres teníem clar que és molt important amb què emmarques les cançons, almenys en el nostre tipus de cançó. I per tant, vam pensar molt en presentar el disc, el Tibidabo, però també els concerts on teníem ganes de una mica vertebrar la gira, com pot ser les trenes a les escales de la Catedral, el concert de Cap Roig, el Palau, els que estem pensant que vindran, no? I és com buscar llocs especials que vertebren una gira que després es va sumant amb altres concerts, però sí que et donen com la personalitat del projecte. Aquest moment que estàs vivint com a músic ve donat per la publicació del teu tercer disc. Mm-hmm. Què té Ara Som Gegants que no tenien altres àlbums anteriors com Jo Mai Mai i On Seràs Demà? Jo Mai Mai i On Seràs Demà per mi són dos discos que són una suma de cançons, però que no tenen una personalitat pròpia com a disc. Aquest disc, Ara Som Gegants, neix d'una reflexió de què vull fer amb la meva vida, d'acord, em vull dedicar a la música, doncs què vull dir a través de la música, i per tant decideixo que en aquest disc vull explicar com jo entenc la vida, cosa que no he fet en els altres discos, i per tant, per això els altres discos queda com una suma de cançons tristes allà agrupades, i aquí és cançons que poden parlar de la tristesa, però també del positivisme, perquè jo soc molt positiu, jo busco la cara bona tot plegat, i per tant crec que és un disc que reflecteix molt com jo entenc la vida, i per tant, responent-te, és això, aquest disc és el que és més personal per mi. Per tot això que expliques, pel disc, per la trajectòria, pels discos, m'has guanyat aquest premi Enderroc de la crítica a millor artista. Com et sents aquest reconeixement? Com et sents? Hòstia, fa molta il·lusió. El primer que vaig preguntar quan em van trucar és què vol dir el millor artista, també, perquè què vols, al final? Et poden dir un disc, el millor disc, vale, el millor concert, vale, però el millor artista no. Però sí que en el fons, ho pensava aquests dies, si al final és com una actitud, no? Al final és una manera d'entendre la feina, de volcar-te en cadascuna de les facetes, i per tant entenc que aquesta actitud que engloba tota una manera de treballar teva et defineix com a artista, com a personalitat de com tu enfoques la feina, no? I jo el rebo com això, com un... Hosti, Joan, mira, t'ho has currat, tio, i a més has cuidat això, això i això, i per tant t'ho valorem. Jo m'agrada rebre-ho així, i ja m'ho explicareu vosaltres com ho heu vist. Es podria dir que eufòric? Molt, sí, molt eufòric, perquè al final també, evidentment que no treballes els premis, però sí que és una manera de tenir d'opinió de gent que hi entén o que tu admires i que per la manera en com entén la música i que et tinguin en compte, doncs és un... És una gran cosa, no? Bé, doncs moltes gràcies per parlar amb nosaltres i enhorabona un altre cop per aquest guardó. Moltes gràcies.